L'Ajuntament de Terrassa demanarà a la Generalitat la cessió del Vapor Ros i dos edificis del Portal Nou. El propietari va morir a l'estiu, solter i sense fills, i va deixar el Vapor i altres edificis en herència a la Generalitat. Fins al novembre està suspesa la concessió de noves llicències a la zona per estudiar-ne la dinamització. La taula de l'aigua, formada per partits polítics, sindicats, associacions de veïns, entitats ecològiques o culturals, fa una crida a la participació en una manifestació el pròxim 19 de març en favor del procés de remunicipalització de l'aigua. Sota el lema "S'escriu aigua, es llegeix democràcia", la protesta vol aplegar el major nombre possible de manifestants, amb el principal bé comú com a protagonista de diferents conflictes. Terrassa i Sabadell també hauran de limitar l'ús dels vehicles més contaminants. Ho ha anunciat el conseller de Territori, Josep Rull. El govern català posa així l'accent també a la segona corona metropolitana, conscient que les accions només sorgiran a efecte si es fan plegades i de forma coordinada. Què tal? Benvinguts, molt bona tarda. Terrassa es manifestarà el 19 de març per a la remunicipalització de l'aigua. Aquest dimarts s'ha decidit que la concentració sortirà a les 12 del migdia de l'estació del Nord, de l'estació de Renfe, per passar per davant de Mina d'Aigües de Terrassa i acabar amb un manifest al Raval de Montserrat. La taula de l'aigua, formada per partits polítics, sindicats, associacions de veïns, entitats ecològiques o culturals, fa una crida a la participació en una manifestació el pròxim 19 de març en favor del procés de remunicipalització de l'aigua. Aquest dimarts, en una reunió a l'Associació de Veïns del Segle XX, s'ha decidit que la concentració sortirà a les 12 del migdia de l'estació de Renfe del centre per passar per davant de Mina d'Aigües de Terrassa i acabar amb un manifest al Raval de Montserrat. S'espera que aquesta convocatòria obtingui una bona resposta per part d'altres pobles i ciutats de Catalunya que passen per processos similars en els respectius serveis. El dia 21 de gener es va convocar el primer Parlament Ciutadà a Terrassa. Es van presentar dues mocions sobre el tema de l'aigua, que es van aprovar, i va haver-hi una tercera qüestió, que és una crida, que així és com l'anomenem, per convocar a totes les entitats de la ciutat i de fora de la ciutat per organitzar una manifestació que es vol fer el dia 19 de març, aquí a Terrassa, en defensa de la municipalització del servei de l'aigua. Les coses tenen un camí, tenen a nivell parlamentari, a nivell, diríem, institucional, segueixen un procés que sembla que és molt favorable a la municipalització, però creiem que aquesta manifestació tindrà, és necessari de fer-la. A la reunió s'han tractat aspectes organitzatius com la capçalera de la manifestació, els permisos, la difusió, la seguretat. La Plataforma en Defensa de l'Ebre és una de les entitats que han mostrat el seu interès en participar de la protesta, així com d'altres ciutats de l'entorn com Sant Cugat, Santa Coloma, Barcelona, Badalona o Ripollet, entre d'altres. Sota el lema "S'escriu aigua, es llegeix democràcia", la protesta vol agrupar el major nombre possible de manifestants, amb el principal bé comú com a protagonista de diferents conflictes. Canviem de tema. Terrassa i Sabadell també hauran de limitar l'ús dels vehicles més contaminants. Ho ha anunciat avui el conseller de Territori, Josep Rull. El govern català posa així l'accent també a la segona corona metropolitana, conscient que les accions només sorgiran a efecte si es fan plegades i de forma coordinada. Després que l'àrea metropolitana de Barcelona fes públiques ahir les mesures que vol posar en marxa per posar fre a la contaminació i millorar la qualitat de l'aire, aquest dimecres el conseller de Territori, Josep Rull, ha anunciat que les restriccions també afectaran Terrassa, Sabadell i Granollers. El govern posa així l'accent també a la segona corona metropolitana, conscient que les accions només sorgiran efectes si es fan plegades i de forma coordinada. Rull ha anunciat que la Generalitat acollirà una cimera el proper 24 de febrer per potenciar i ampliar aquest pla als dos vallesos. El protocol d'actuació aprovat a Barcelona s'activarà en els dies de més pol·lució. El programa metropolità conté 33 mesures específiques en els àmbits de la mobilitat i del medi ambient. La més important és que els cotxes més contaminants no podran circular per les rondes ni per l'interior de la ciutat a les franges horàries més crítiques. A partir de l'any 2020, aquestes restriccions s'aplicaran tot l'any.
La prohibició serà per als cotxes de benzina fabricats abans del 2000 i dels dièsel anteriors al 2006. L'àrea metropolitana de Barcelona facilitarà de forma gratuïta una targeta verda de transport públic a qui doni de baixa un vehicle altament contaminant. La validesa serà de 3 anys. Per la resta de casos, aquelles persones que hagin de deixar el cotxe a casa en cas d'episodi ambiental podran utilitzar el títol diari de transport T episodi, que costarà 1,8 euros. Menys contaminació i evitar també la pobresa energètica. Si més no, és el que pretén la Marató d'Estalvi Energètic, que busca l'eficiència en els serveis municipals. Són els treballadors del consistori els que hauran de proposar mesures d'eficiència energètica. El que s'hagi estalviat fins al 28 de febrer es destinarà a la lluita contra la pobresa energètica. Aquest dimecres comença la segona Marató d'Estalvi Energètic, una campanya de sensibilització en el consum d'energia i aigua, enfocada als treballadors municipals. Per tant, no seran les àrees o els serveis del consistori, sinó les pròpies persones les responsables de decidir, amb els seus actes, el grau d'èxit de la iniciativa i si aquesta tindrà o no un resultat satisfactori. La campanya s'allarga fins al 28 de febrer i compta amb la participació de 12 ajuntaments, incloent-hi el de Terrassa, que ho fa per primera vegada. Es tracta de proposar pràctiques de bon consum d'energia i el que s'obtingui de l'estalvi durant el període de campanya serà destinat a la lluita contra la pobresa energètica. El projecte és obert, és a dir, l'Ajuntament de Terrassa anima els treballadors municipals a que proposin les seves pròpies mesures d'estalvi energètic. Els edificis triats per dur a terme la campanya per al seu alt consum energètic i el seu elevat potencial d'estalvi són l'edifici de serveis generals de l'Ajuntament de la plaça Didó, l'edifici de Glòries, l'edifici de l'Escola de Música i Auditori Municipal, la zona esportiva de Can Jofresa i l'edifici del carrer Pantà. La Marató d'Estalvi Energètic pretén conscienciar les persones que, fent un mínim esforç en gestos insignificants en la nostra vida quotidiana, com per exemple posar les escales en lloc d'agafar l'ascensor, aprofitar la llum natural o ajustar la calefacció, podrien representar un gran canvi. Un estalvi de 4.000 euros equivaldria al consum energètic d'un mes sencer de 70 famílies en risc d'exclusió social. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha participat aquest matí en l'acte de signatura del conveni de col·laboració en l'impuls de la plataforma Decidim entre el Consorci LocalRed i l'Ajuntament de Barcelona. L'acte s'ha fet al Saló de les Cròniques de l'Ajuntament de la capital catalana. El passat ple municipal del mes de gener va aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa a l'acord de col·laboració entre l'Ajuntament de Barcelona i el Consorci LocalRed per a l'impuls de la plataforma Decidim. Es tracta d'una nova eina desenvolupada per l'Ajuntament de Barcelona a la que també s'hi han adherit altres consistoris de l'àrea metropolitana. Aquesta plataforma digital permetrà desenvolupar processos participatius a la ciutat seguint el reglament de participació ciutadana. Perquè fonamentalment aquesta plataforma és això, és una eina al servei de la gent, un instrument tecnològic d'alta qualitat, amb grans possibilitats de futur i que constitueix, sens dubte, un pas molt important en innovació i en modernització de l'administració. En aquest sentit, i permeteu-me també que escombri cap a casa, he de dir que com a alcalde de Terrassa voldria destacar el paper de l'empresa terrassenca Codegram i reconèixer públicament el valor exemplar de la feina que estan fent. Les paraules de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, que ha estat present aquest matí en l'acte de signatura a Barcelona. El govern local, el govern municipal de l'Ajuntament de Terrassa, demanarà al català la cessió del Vapor Ros i dos edificis del Portal Nou. El propietari va morir a l'estiu i va deixar el Vapor i altres edificis en herència a la Generalitat. Fins al novembre està suspesa la concessió de noves llicències a la zona. Està gairebé amagat i només s'hi accedeix des de la discreta entrada principal del carrer del Racó i des d'un corraló del Portal Nou. És el Vapor Ros, una gran nau fabril en ple centre de Terrassa, construïda el 1907 per Lluís Monconill. L'estiu passat moria, solter i sense fills, l'únic hereu de Mariano Ros, l'amo del vapor. Tot i els intents de l'Ajuntament perquè, arribat el dia, ho deixés a la ciutat, el propietari va optar perquè la nau i edificis del costat anessin a parar a mans de la Generalitat. Ara el govern català està en fase d'estudi de l'herència i els condicionants que hi pugui haver posat el propietari. Si l'accepta, haurà de decidir en els propers mesos què en fa d'aquests espais, llogar-los com fins ara, vendre'ls, ja sigui parcel·lats o com un tot, o cedir-los a l'Ajuntament amb la corresponent contrapartida. El govern municipal
ja ha traslladat al català que en voldria la cessió. L'edifici, que està catalogat, necessita una rehabilitació integral. Nosaltres el que ens hagués encantat és que el propietari ens ho hagués deixat a nosaltres. Perquè, clar, ens haguéssim, o sigui, ens haguéssim estalviat una part molt important, ens haguéssim estalviat molts diners, parlant clar. I també, per altra banda, o sigui, ens haguéssim estalviat diners en el sentit que no haguéssim hagut de comprar res o no haguéssim hagut d'indemnitzar a ningú. Com que aquest no és el cas, doncs, clar, això també condiciona. És a dir, si és teu, doncs, segurament doncs, tens més maniga ampla per fer o desfer. En la mateixa herència s'inclouen les dues construccions auxiliars en forma d'ela que hi ha al costat nord del vapor, que no es veuen des del carrer, i els dos edificis del sud en desús i en façana al portal nou. Són l'antic restaurant Maricel i el pàrquing. Avui només hi ha activitat en una petita part del Vapor Ros amb 8 o 9 negocis, entre ells un gimnàs, un restaurant, un espai de cuina i una acadèmia de teatre. De forma coordinada i assessorats per advocats, paguen el lloguer el marmessor designat pel difunt propietari a l'espera que la Generalitat decideixi si accepta o no l'herència. Mentrestant, continuen la seva activitat, confiant que la nova propietat no canviï res. La situació d'incertesa sobre el Vapor Ros arriba en plena suspensió temporal de noves llicències d'usos i obres en aquesta zona, que va entrar en vigor al novembre. A banda del propi vapor, la moratòria afecta el restaurant Maricel i el pàrquing del Portal Nou, inclosos en l'herència la casa de Mariano Ros, el Centre Cultural El Social, l'escola Petit Estel i tres cases i un solar del carrer del Racó. L'objectiu de la suspensió és doble. D'una banda, donar vida al Vapor Ros com un element més per la dinamització del vapor gran, ja en marxa. De l'altra, estudiar i mirar les possibilitats de connexió amb el centre. Per aquest segon objectiu es contemplen dues possibilitats. Una, unir el vapor gran amb el carrer Fontvella passant per darrere del Vapor Ros i per un tros del Social, una opció que requeriria alguna expropiació. L'altra, esponjar la zona i enderrocar els dos edificis en desús del Portal Nou i deixar l'espai sense edificar, almenys parcialment, per així donar visibilitat al Vapor Ros. Quan es parlava del vapor, de la connexió del vapor gran amb el centre de la ciutat, sempre apareixia, sempre acabava apareixent d'una forma o altra el Vapor Ros, perquè està al vell mig. No? El que passa que el Vapor Ros tenia un propietari que estava tancat en banda i no, vaja, és que no, ni feia ni deixava fer, per entendre's. És a dir, ell no volia fer cap tipus d'actuació, però tampoc permetia cap sugerència o cap proposta per part de l'Ajuntament. Ara ha canviat el propietari, doncs, per tant s'obre una nova perspectiva. Els tècnics municipals d'urbanisme tenen fins al novembre per fer una diagnosi de les activitats actuals de la zona, plantejar possibles canvis d'usos que garanteixin activitat les 24 hores del dia i proposar intervencions a l'espai públic per la seva dinamització. Amb el pla vigent, al Vapor Ros només s'hi poden instal·lar oficines i comerços. La suspensió de llicències també afecta la casa Mariano Ros, al carrer de l'Església, la que havia estat residència del propietari de l'antiga fàbrica i fins fa pocs anys casal d'avis Anna Murià. Aquest edifici, catalogat com a equipament, és propietat de la Fundació Sant Llàtzer, que per ara no té cap projecte ni a mitjà ni a llarg termini. La sisena setmana de la ciència de l'Escola l'Olivera de Sant Cugat del Vallès torna a reunir infants, famílies i professors en 5 dies d'activitats plens d'experiments i aprenentatge. Enguany, l'escola ha apostat per prescindir d'un fil conductor per ampliar la participació dels pares i les mares. El dinamòmetre és un aparell per mesurar forces. La sisena setmana de la ciència de l'Escola l'Olivera torna a reunir nens, pares i professors en 5 dies d'activitats plens d'experiments i aprenentatge. Enguany, l'escola ha apostat per prescindir d'un fil conductor per ampliar la participació dels pares. D'aquesta manera, no s'encorseta la creativitat dels familiars en les propostes de tallers. Realment el que ens interessa és que les famílies puguin venir a fer tallers i això ens condicionava molt. Realment no acabàvem trobant tallers que fossin del tema específic que plantejàvem. Aleshores, aquest any el tema és obert i realment doncs, les famílies acaben venint i fan el que realment ens proposen per cadascun dels grups. L'objectiu d'aquesta setmana és doble, despertar la vocació científica dels més petits i treballar la comunió entre pares i alumnes. 6 anys després del naixement de la iniciativa, garanteix l'entusiasme dels nens que s'impliquen en els experiments, però també entre els pares, que treballen propostes ben diferents. Les famílies apliquen els seus coneixements i aficions per pensar sobretot en experiments pràctics. Aquest any hem decidit fer física. Llavors hem treballat el tema de força, treball i potència. Sense gaires formularis, però
perquè ells ho entenguin. Les activitats s'allargaran durant tota la setmana i enguany també decoraran les parets de l'escola amb el resultat d'alguns experiments. Quan una persona mor, hi ha diverses circumstàncies en les que els seus òrgans es poden donar. Una d'elles és amb asistòlia controlada, que permet donar els òrgans del difunt quan ha tingut una aturada cardíaca. Mútua Terrassa ha estat el primer hospital no transplantador en utilitzar aquesta tècnica. L'Hospital Mútua de Terrassa ha fet aquest gener la seva primera donació d'òrgans en asistòlia controlada. Es tracta de malalts terminals que moren per aturada cardíaca. Fins ara aquest tipus d'intervencions es duia a terme per mort cerebral mentre el cor continuava bategant i irrigant els òrgans. Aquesta primera donació ha estat de ronyons i teixits. Un cop que mèdicament no és possible guarir aquella persona, sabem que la situació és irreversible, que es conduirà a la mort, doncs, plantejar aquesta possibilitat a la família i en aquell cas, doncs, bueno, en el moment en què es produeix la mort, amb el cor aturat, doncs, complint tota aquesta normativa, es dona lloc a la donació d'òrgans, cosa que fins al moment doncs, no era possible. Asistòlia controlada vol dir que tu saps en quin moment es pararà el cor, perquè estàs veient que aquesta persona s'està apagant i tu controles el moment en el que pots fer aquesta intervenció. Es dona la circumstància que es tracta de la primera donació d'aquestes característiques fet aquest any en un centre que no és transplantador. Mútua és un hospital generador, gràcies a la coordinació entre els diferents serveis i l'Organització Catalana de Transplantaments. Això ens permet que selecciona molt bé el donant, no sols puguin donar doncs, ronyons, que el primer teix òrgan que es va donar, sinó que ara és possible la donació de ronyons, fetge, pulmons, a més dels teixits que depenen també de les característiques del pacient. Però la primera dona més por, però després veus que és factible i que, bueno, que són malalts que al final poden ajudar altres persones i si es pot muntar, doncs és millor. A nivell de Catalunya, l'any passat es va arribar al rècord històric en donació d'òrgans. En el cas de la sistòlia, es va registrar un increment del 52,2% respecte a l'any anterior, amb un total de 105 donants vàlids. I ara us parlem del cas del Kevin Ballesteros, un noi de 15 anys que no torna a casa seva des del passat dissabte, que continua desaparegut, i la seva família el segueix esperant a Can Parellada, al barri on viu. Els seus pares han interposat una denúncia als Mossos d'Esquadra que investiguen el cas i estudien l'entorn d'amics del noi. Alguns veïns diuen haver-lo vist al Pla del Bonaire, on resideix la seva nòvia, d'altres pel mateix barri de Can Parellada. El noi fa gairebé 1,80 m d'alçada, és d'estructura forta i de pell morena i no porta ni piercings ni arracades. Sol portar una caçadora blava amb ratlles verd festuc. Dimarts al vespre, veïns del barri van fer una recerca sense èxit per veure si el trobaven. La família, que diuen mai ha estat un nen problemàtic, reclama que el noi torni a casa i solucionar els possibles malentesos per la seva fugida. El futur de l'esport català passa pel Pacte Nacional per a l'Activitat Física. El passat dilluns es va presentar a Barcelona el nou model de governança de l'esport català, un acte que ha de ser el punt de partida per a l'elaboració d'un Pacte Nacional per a l'Activitat Física i l'Esport de Catalunya. Dilluns es va presentar a Barcelona el nou model de governança de l'esport català, un acte que ha de ser el punt de partida per l'elaboració d'un pacte nacional per l'activitat física i l'esport de Catalunya que ha d'estar enllestit els propers mesos. La consellera de la Presidència, Neus Munté, i el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, van ser els encarregats de destacar la importància de l'esport en el context social i polític que viu el país, fins al punt de considerar-lo com una autèntica estructura d'Estat. Aquest pacte nacional, que s'ha de traduir en una llei que haurà de legislar l'àmbit esportiu en el futur, té dues vessants. En primer lloc, la de generalitzar la pràctica de l'activitat física a tota la població. L'altre eix passa per dotar els clubs i les federacions de més i millors eines per mantenir l'elit de l'esport català que tants èxits donen a nivell internacional. El regidor d'Esports, Dani Nar, assistent a l'acte, assenyala que és necessari també aplicable a nivell municipal.
Terrassa és una ciutat que en aquest aspecte doncs, està avançada, és una ciutat que respecta l'esport, però hi ha molta feina a fer. Tenim encara el problema del sedentarisme, molt extès, tenim franges d'edat on detectem que hi ha un abandonament de la pràctica esportiva, doncs, que és on es pot incidir. La idea és... Esport d'èlit es pot millorar, segurament es pot fer les coses molt millor. Es necessita de millorar el finançament, es necessita de dotar a tots aquells patrocinadors que tinguin voluntat d'esponsoritzar l'activitat física, doncs donar fiscalitat positiva. Es necessita doncs, d'unes condicions econòmiques estables, però sobretot també el que necessitem és que conscienciar-nos tots de que l'esport és salut, de que es comença des de baix i que hi ha aquesta voluntat de generalitzar l'esport des dels més petits fins als més grans. Una de les figures d'aquest pacte nacional passa per la creació del metge esportiu, adscrit a l'atenció primària i que ha de generalitzar l'esport en tots els col·lectius. També es va parlar de la necessitat d'augmentar la pràctica esportiva en infants i joves dins l'horari lectiu. Dues accions que han de servir per promoure l'activitat física i l'excel·lència en el rendiment esportiu. Jornada negativa per als equips agarencs de la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. El Club Natació Terrassa va perdre per 41-33 amb el Cerdanyola i encara no té garantit l'accés al grup d'ascens quan queden dues jornades per acabar la primera fase. Per la seva banda, la Jetco Esport sí que hi està classificada, tot i la derrota de dissabte a la pista del CC. El conjunt de Rafa Gutiérrez es va trobar amb un rival molt combatiu que lluita per mantenir la categoria. El partit va ser molt equilibrat en tot moment, amb alternatives per a un i altre equip. Estan deixant el ritme de joc i elles, en canvi, han estat molt encertades. Han tingut un gran encert en moments puntuals del partit i nosaltres, en canvi, hem estat desencertats a l'hora de buscar les accions de tir. Tenim la setmana que ve un partit bastant important contra un equip dels que de cara a la segona fase són importants i la idea és poder arribar a competir. Per la seva banda, l'Handbol Terrassa continua en ratxa. Dissabte va sumar la novena victòria de la temporada, mostrant un cop més la seva candidatura a l'ascens. La seva darrera víctima va ser el GIEC, a qui va superar per 23-20. En tot moment, el conjunt de Jordi Valdivia va anar per davant en el marcador. La gran direcció de joc per part de Fran Martínez, així com una jornada més l'efectivitat de Jairo Gómez, autor de 7 gols, van permetre als agarencs marxar al descans amb avantatge 10-8. A la segona part, les actuacions del porter Mateo Navarro, que va aturar dos penals, i l'aportació de Xavi Montes en atac van incrementar les diferències fins als 7 gols. Només en els darrers minuts i amb l'Handbol Terrassa jugant amb 4 jugadors per dues exclusions, els gironins van veure porteria maquillant el marcador final. El conjunt de Valdivia, que té un partit pendent per disputar amb el Molins de Rei, és 6è amb 19 punts. Guillem Albà i la Marabunta han aixecat el taló de la nova temporada del Teatre Auditori de Sant Cugat. L'equipament municipal ha estat una festa contínua durant la prop d'hora i mitja que ha durat l'espectacle Marabunta. El Teatre Auditori ha donat aquest dilluns el tret de sortida a la temporada febrer-maig 2017 amb el llenguatge més universal de tots, l'humor. El clown Guillem Albà ha estat el mestre de cerimònies d'una cita divertida, esbojarrada i enèrgica amb Marabunta. Nascuda del poderós imaginari d'Albà, la batllada s'ha anat construint gag rere gag, apel·lant al sentit de l'humor com una eina que iguala tots els éssers humans. Un espectacle de pallasso, no de pallasso com una mica més ho coneixem aquí, clàssic, sense nas vermell i sense maquillatge, no? I amb música, que també és un llenguatge molt directe, no? La música en directe i l'humor. Que és això, que l'únic que busquem és que la gent rigui i s'ho passi bé, i que desconnecti una mica del dia a dia, que això és el més important. A través de cançons, humor de l'absurd, imitacions, números de fakir, transformisme i fins i tot gastronomia, el va defensat un espectacle surrealista que ha fet les delícies del públic santcugatenc. Durant la representació, Guillem Albà ha fet militància de l'ofici de clown, de la importància de prendre's la vida una mica menys seriosament i de perdre la por.
Prop de 500 somriures han abandonat aquest dilluns al Teatre Auditori, fascinats de la poètica de Guillem Albà i la Marabunta. I a Terrassa, el Cinema Catalunya ha ofert aquest dimarts al vespre la representació de Il Trovatore, òpera en tres actes de Giuseppe Verdi. La transmissió s'ha fet en directe via satèl·lit des de la Royal Opera House de Londres, a càrrec del cor i l'orquestra de la Royal Opera House, dirigida per Richard Farnes. I Il Trovatore és una de les grans òperes de l'època romàntica, una història de passió i sang, amor i venjança. Tracta de la història de la passió en el context de la guerra. El foc i la neu en el paisatge es fan ressò de la crueltat i l'amor. Els soldats i els gitanos s'enfronten, una mare revela un secret terrible i dos homes estan enfrontats en una lluita a mort per una dona. L'Escola d'Art mostra el projecte d'ambientació de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. L'exposició titulada L'amagatall dels animals és obra dels dissenyadors Ray Pinto i Dani Rubio. Les imatges permeten veure la transformació que els dos professionals han fet recentment a l'àrea d'urgències. La sala d'exposicions de l'Escola Municipal d'Art i Disseny de Terrassa acull aquests dies una mostra organitzada pel Departament d'Espais Interiors i Efímers. Es diu L'amagatall dels animals i és un projecte dels dissenyadors Ray Pinto i Dani Rubio per l'ambientació de l'Hospital Materno-Infantil Sant Joan de Déu. Les imatges permeten veure la transformació que els dos professionals han fet recentment a l'àrea d'urgències del centre sanitari. La renovació tenia un objectiu molt clar, crear un ambient adequat per als infants. Així va sorgir L'amagatall dels animals, un concepte que serveix de fil conductor a través dels diferents espais de l'hospital. D'aquesta manera, Pinto i Rubio han creat un sistema generat a partir de formes d'animals a escala real que s'amaguen a l'arquitectura de l'edifici. Per aconseguir-ho, han utilitzat un llenguatge visual molt concret, basat en les trames de repetició, una vistosa gamma de colors i el diàleg constant entre les dues i les tres dimensions. Aquest sistema els ha permès generar nombroses intervencions, totes elles interrelacionades. En conjunt, els dos dissenyadors han creat més de 100 animals diferents, vinculats entre si i repartits per tots els racons de l'hospital. L'amagatall dels animals es podrà veure fins al 20 de febrer al Vapor Universitari. Amb la informació d'aquesta exposició, tanquem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda.